Al racó més profund del bar del Soco, el roder Maki el Navaixa celebra el seu matrimoni amb Pol i Pichu en companyia del seu sequaç. El seu amagatall, una cambra derruïda, no és de cap manera pobra. La colla de Maki ha reunit les coses robades més increïbles. Mobles, un rellotge de paret i fins i tot un llit de matrimoni. Però Maki no està content. Tots els del convit no paren de donar-li a la fartera i dir obscenitats. Quina manca d'estil. Podrien haver preparat algun entreteniment, una cançó. En aquell instant entra en el cau un convidat d'honor. El xèrif en persona, Jackie Brown el Tigre, cap de la policia londinenca. Maki el rep amb gran alegria. Els dos són amics des que serviren junts en l'exèrcit a l'Índia. Per rememorar les seues aventures i com a colofó de la festa, una banda de músics que Brown ha dut toca la cançó del canó. Els Pichum estan molt apenats per la pèrdua de la seva filla, perquè Poli ha tornat a casa per a dir adeu i els ha comunicat la notícia. Per Pichum, que és conscient de la duresa del món, la pèrdua de la seva filla, el seu capital, significa la ruïna total. La senyora Pichum es lamenta de tot el que s'han gastat durant tants anys en menjar, vestits, barrets, guants i parasols, per tal que tingueren molts pretendents rics i formals. I a la fi, havent costat tan cara com un veler, ella mateixa refila el fem com si fos peix podrit i es casa amb un home pobre que damunt és un bandit. Poli es justifica explicant que va tindre molts pretendents i que va dir a tots que no, fins que va arribar l'home al que no es va poder negar. Està bojament enamorada. Son pare creu que Maki el Navaixa
ha aconseguit amb martingales que la seva filla se n'anara de casa amb el pretext del matrimoni. Per això son pare s'enfurix i jura venjar-se del Roder. Abans que s'acabe la setmana, denunciarà el seu gendre a la policia. El penjaran i damunt li donaran 40 lliures de recompensa. Però Poli el desenganya. El seu marit és amic del cap de policia, Tigre Brown, que el protegirà. Aleshores, la senyora Pitchum té una idea. Parlaran amb les putes de Turbridge per a que conten tots els crims que ha fet Mackie i el denuncien pel tracte que els ha donat. Polly, que sap que els seus pares tard o d'hora aconseguiran els seus propòsits, només li resta avisar el seu marit per a que puga fugir abans que la pressin. Sense consol, se'n va a trobar-se amb ell.